Bon dia i enhorabona. El pla edificant comença a materialitzar-se en projectes singulars, no estem parlant solament d'una rehabilitació. Les Folles és un centre nou, integral, 4,2 milions d'euros d'inversió dins d'aquesta aposta de la Conselleria i de la Generalitat perquè tots els nostres centres educatius de totes les etapes educatives foren nous o foren rehabilitats. Permet, en el cas de les Folles, reparar una reivindicació de molts anys. Jo crec que també una injustícia, que és que el centre estava en barracons i aquesta provisionalitat s'acaba. Se converteix en el centre més modern de la ciutat de Gandia, en una de les apostes constructives més singulars. Comencem amb molta alegria, molta il·lusió i sobretot en un edifici que era un somni que gràcies a tot el treball de tota la gent s'ha fet realitat. Estudiar o treballar en un entorn saludable, confortable, augmenta el rendiment acadèmic en un 25% i això està estudiat. I això és el que van a tindre els xiquets que van arribar així. Van a passar d'una zona oscura, sense planificació, d'abans del 15 en barracons. Xiquets d'ací de les Folles, de dilluns quan arriben, tenen un xarxa llibres, tenen un banc de llibres, a més de les beques de menjador. Guany que estrenem la gratuïtat de l'escolarització dels xiquets de 2 anys. Quines coses han canviat en sols 8 anys que han canviat i és una revolució en l'educació valenciana. No? Malgrat aquest moment d'incertesa, o precisament per aquest moment d'incertesa, s'aposta per l'educació en totes les etapes formatives, per les noves infraestructures educatives i sense dubte també per complir els terminis de les obres. Però ja podem dir que les Folles comença el curs en el nou centre, que això és gràcies a l'esforç de tanta gent i que aquesta aposta de ciutat va a continuar en tots els centres educatius que tenim en marxa fins a aquesta inversió de més de 17 milions d'euros que suma aquest pla edificant en Gandia.